estábamos allí. Estaba destinado allí y vivíamos allí. Vivíamos muebles. Sí, sí. Silla del Rei, 26 de setembre, sessió de glosats, soca de món. Arribava fins aquí a l'escenari, eh? Era el doble del que és ara. Precisament. Canvi de decorats. Ai, et ginc i cau. Quants sou? 5 o 6? Més a prop, més a prop. Seran 4 o 5. Guitarristes que feis, va. Posa més a prop encara. O quan no saben que són puntuals, com allò... Excusat jo non petita, acusat jo manifesta. El primer que posava el primer dia? Que començaria a les 6 i mitja, per tant. Posses barques o els 5 i 40. Llavors, ens van telefonar que com ara prestera fosca. És això, és que... I també hi ha hagut gent. Vas bé, enviant. Hi ha una barca petita. Ara vindrà. Em fa un toque. Havia de venir. Bravo! Podríem escafar motors amb carretilles, també hi ha que treure pel treig, per aquí darrere, també podríem començar per allà. Aquí és baix, ja. Ja hi som baix, i en d'altres ja som baix. Que hi fa un any que es va casar. I que t'has divorciat ja, no? No, encara no ho has fet. La teva dona és aquí? Sí. On té, sí. Se n'havia... Encara aguanta? Sí. La veritat que l'any passat va ser un dia polit, eh? Que l'any casat i sos, ostres. Bueno, com sabeu, acabam la temporada cada any. Comença, per favor. Acabam guany de l'any feta massa acabada, eh? Tocat endavant, millor, eh? Però bueno. I tot un any de començar a fer ses gloses primeres i a tothom vull saludar salutacions ben sinceres i que són aquestes friseres que no mos deixau ni a l'anar. L'obsessió de la puntualitat, no? I ara ho faré jo i se faré la cançó primera faré de forma sincera i si puc seguir estoc i vull donar salutació i vull donar salutació des de davant i des de darrere. I jo me toques començar i me tenc que treure el cabell. Sol teniu com un pinzell esvoranores un gustant. Us ho diré llampant i clar, jo mai m'hagués pogut pensar venir-vos a Silla del Rei.
mateix que el públic està content. I escoltau bé, bona gent, quan ell cava jo ja hi torn. I avui anarà malament i m'acompanya un de Sant Climent i un altre que és des mitjor. Això no serà cap desgavell. De tots no sé qui és el més vell, però de joves tots en som un normal. Tu, per tu avui és un dia molt especial. És la primera vegada que goses a silla del rei i també a silla de l'hospital. Mai. Bé que si separeu la de fer ell, pres tot serà un enturrossai. Ensumada d'una cosa.